Que les coses no van plausiblement a la colònia, no en queda pas el dubte més lleuger. I tot i que com sigui bé tirem endavant, potser, com creuen no pas pocs, hauria arribat l'hora de fer venir un reformador polític. Però l'obstacle i la dificultat és que fan una història de qualsevulla cosa aquests reformadors. Fora una sort si no es necessitava mai ningú. Per no res, pel més petit detall, pregunten i examinen. I tot seguit se'ls acudeixen millores radicals, amb la pretensió que s'executin sense triga. Tenen també un tirat als sacrificis. Desfeu-vos de la vostra possessió famosa. No sou allí més que uns ocupants a precari. Posicions així són les que duden les colònies. Renuncieu a aquesta font d'ingressos i a l'altra connexa i a aquesta tercera com a natural conseqüència, que són essencials, però què fer-hi? Us creen tot un ordre de perjudicials responsabilitats. I com més en llur crítica avancen, descobreixen més i més superfluïtats i cerquen d'abolir-les, coses que tanmateix difícilment se suprimeixen. I quan si a Déu plau han acabat la feina i ho han determinat i retallat tot per menut, es retiren cobrant els deguts honoraris, perquè vegem que resta ja després de tota aquella habilitat quirúrgica. Potser no ha arribat encara l'hora. No ens apressem. És una cosa perillosa la pressa. Les mesures intempestives porten penediment. Té molts absurds, segurament, i per desgràcia la colònia. Però que hi ha d'humà sense imperfecció. I al capdavall, mireu, bé, tirem endavant.